2 setmanes. I amb aquesta calor, els col·lectius que es veuen obligats a treballar al carrer també són els que més pateixen. Parlem de paletes, d'operaris, de persones que es dediquen al repartiment, per exemple, de menjar a domicili. L'Elisabet Eloi. Elisabet, molt bona tarda. Tu ara mateix també estàs passant bona calor, però explica'ns com s'ho fan tots aquells que hi treballen de dia al carrer amb aquestes temperatures que estan pujant tant i tant. Doncs mira, Helena, nosaltres estem aquí en aquest creuament entre Passeig de Sant Joan i la Diagonal, i en uns metres més amunt hi ha una farmàcia que hem vist que estàvem a 30 graus de temperatura. Portem aigua per no deshidratar-nos perquè realment fa moltíssima calor. I aquí darrere, no sé si ho estàveu veient, fa una estona hi ha aquests obrers que estan treballant, que ens han explicat que ells entren a les 8 del matí i acaben la seva jornada als voltants de les 6-7 de la tarda. Tenen una hora per descansar, però realment ens han explicat que per ells és molt dur treballar cap aquí, just a sota d'aquest sol, que com esteu veient jo l'estic patint. I realment aquí al costat ells hi tenen davant de l'obra unes casetes, no sé si les podeu veure al meu darrere, i en aquestes casetes ells hi tenen un espai per poder-se refrigerar, i tenen aire condicionat, tenen begudes. Per tant, sempre que ho necessitin, de forma freqüent poden anar a visitar aquest espai que els hi han habilitat per no passar tanta calor en aquests dies d'onada. També hem parlat amb una noia de prevenció de riscos d'aquesta empresa de les obres que estan fent aquí a la Diagonal, i aquesta persona ens ha explicat que també se'ls dona unes indicacions als treballadors perquè puguin saber què han de fer en moments de moltíssima calor, que han de fer ús de la crema, que han de beure aigua constantment, com dèiem, i que si cal descansar l'estona que calgui. També, no sé si ara podem anar cap aquí. Aquí hi ha un carril bici i justament en aquesta zona, en aquest espai d'aquest carril bici, doncs van passant repartidors de les diferents empreses d'aliments que van repartint aquest menjar arreu, i també, per exemple, aquestes bicicletes. Ara em sembla que no em passa cap, però us asseguro que he parlat amb algunes persones i em comenten que el seu horari habitual és de 7 hores, aproximadament 6-7 hores, i que els dies que fa tanta calor només s'hi estan 3 o 4 hores perquè no poden aguantar més estona sota el sol, tot i l'aire que tenen anant en bici amunt i avall. Doncs ja ho veieu, Helena, estem allò morts de calor i potser el millor seria posar-nos sota l'ombra o, si podem, quedar-nos a casa. I tant que sí, a protegir-se d'aquesta calor, d'aquest sol. Gràcies, Elisabet, per explicar-nos com s'ho fan totes aquestes persones que